És la millor cubana en anys. Ha tornat la millor cubana. Rius de no parar. Es pixen els de Londres i els de Nova York. La meva relació amb el teatre d'aficionats és que quan jo feia tercer de BUP a l'escola vam fer L'amor venia en taxi. Només us diré això. Emoció contínua. La cubana sempre sorprèn. És que estic molt emocionada. L'amor venia en taxi, jo de jovenet l'havia fet, l'hem fet tots els aficionats. Jo he sigut aficionat. Reivindicar les nostres arrels i la tasca que han fet per tots nosaltres és vital. I m'encanta tots els espectacles que fan la cubana. És feina ben feta, és amor. Es un espectáculo que va a arrasar en Barcelona porque con los problemas que se tienen hoy día en todo el mundo, el ver reír al público, eso es una maravilla. Jo crec que l'homenatge a tota una sèrie d'espectacles i d'èpoques, Anomenava molt el pare, amb la qual a mi m'ha emocionat molt tot. i això és molt maco de veure. Per cert, no se n'ha estat de res, I per acabar, chocolate con churros.